Fitel Network us ofereix aquesta notícia. El Pla de Ciutadania de Lloret ha realitzat una performance a la platja Gran per commemorar el Dia Mundial de les Persones Refugiades. L'acció constava d'un laberint a la sorra de la platja amb una tenda de campanya al centre on es podia veure un vídeo per sensibilitzar sobre la dramàtica situació i les dificultats amb què es troben actualment milions de persones refugiades a tot el món. Hi han participat diferents entitats i voluntaris de Lloret i fins i tot persones que han viscut en primera persona el fet d'haver de fugir del seu país. Gracias a Dios, cada día que pasa, y ahora en este programa, en esta situación que me encuentro, pues puedo vislumbrar un mejor futuro. Puedo sentir que estoy siendo acogido y siendo tratado como lo que soy, una persona, con los derechos y obligaciones que toda persona debe tener.